La CUP vam presentar tres al·legacions, de les quals dos estan acceptades, cosa que entenem com a molt positiva. La tercera, que no ha estat acceptada, se'ns esgrimeixen criteris tècnics que entenem. Evidentment podem no compartir, però és una miqueta el que hi ha. I les dues al·legacions fan referència a congelar el tram de l'IBI a oci i hostaleria que s'havia proposat rebaixar i nosaltres el congelem, perquè entenem que aquell 10% de valor de negocis d'oci i hostaleria amb un major valor cadastral poden aportar més a les arques municipals que tota la resta, habitatges, la resta d'activitats. I creiem que, doncs, que mantenint el valor en què estava, nosaltres de fet ens agradaria fins i tot pujar-lo, però aquest doncs, ja es proposarà més endavant, si és el cas. Doncs creiem que és la mesura que tenim per fer redistributiu, fer un major equitat i major justícia social, un impost com és l'IBI, molt estricte. La segona fa referència a l'impost de tracció mecànica, de vehicles de tracció mecànica, on en les ordenances fiscals vigents en anys anteriors es deia que en vehicles superiors crec que eren 25 anys, se'ls feia una bonificació del 90% de l'impost. Nosaltres no l'entenem, aquesta bonificació, a vehicles que se suposa contaminants i que poden arribar a ser de luxe, si són vehicles antics, etc, etc. Crec que era una bonificació que anava en contradicció amb la resta de bonificacions de l'ordenança, que bonifiquen accions que vagin a favor del medi ambient i que beneficien els que podríem dir les persones més riques, més benestants, que es poden permetre mantenir i cuidar un cotxe antic que contamina, etc, etc. Sabem de la tradició que hi ha aquí Sitges amb els cotxes antics, però veiem una bonificació anacrònica i per tant creiem que s'havia d'eliminar.